El passat 1 de juny es va crear a Suecat dins de la policia local un grup especialitzat en matèria de violència de gènere. Aquesta iniciativa té com a objectiu principal lluitar contra la violència de gènere i oferir suport i assessorament a les víctimes i formació contínua als agents. Els agents de Biogen estan rebent una formació específica que els capacita per afrontar aquesta problemàtica de manera efectiva. La formació dels agents, bueno, com bé sabeu, és una formació en violència de gènere. Això implica pujar un escaló més dins de la lluita contra la violència de gènere. N'hi ha dos agents que s'han format en aquesta matèria, que a partir d'ara únicament prestaran els seus serveis a les víctimes de violència de gènere en el seu acompanyament, en el seu seguiment i en la valoració del risc. També això, com he dit abans, suposa una pujada en l'escaló de lluita contra la violència de gènere i també implica el fet de que se reben més diners a través del Pacte d'Estat, que com s'ha publicat recentment s'ha vist incrementada la partida, doncs és gràcies a estar dins del sistema de Biogen. Això en principi comporta que dos agents, com ja he dit, van a dedicar-se en exclusiva al seguiment de víctimes, faran acompanyament i també la particularitat de que ja no aniran sempre necessàriament d'uniforme, sinó que també faran un acompanyament més humà de cara a les víctimes, on aniran vestits de paisà i no donaran de cara a l'opinió pública la mala imatge que se puga donar en ocasions de veure a una víctima que pareix realment el delinqüent, quan el que se tracta és de protegir-la, preservar la seva intimitat i la seva salut. La setmana passada van tenir l'oportunitat de visitar i rebre formació de la policia local de Dénia amb l'objectiu d'enriquir el seu coneixement i intercanviar experiències amb altres professionals en aquest camp. Amb la creació d'aquest grup es consolida el compromís de l'Ajuntament de Sueca en la lluita contra la violència de gènere. Aquesta iniciativa permetrà que la policia local de Sueca esdevinga un recurs fonamental per a la ciutadania, oferint informació, suport i assessorament en possibles casos de violència de gènere. A més, l'especialització d'aquest grup garantirà una millor resposta en els casos de violència de gènere, ajudant i protegint a les víctimes i prevenint situacions de risc. L'Ajuntament de Sueca ha posat en marxa activitats i cinema per als més menuts de la casa a la setmana vinent de Sant Roc, amb l'objectiu d'oferir entreteniment per a tota la família i sobretot per als més menuts. La regidoria de Turisme ha coordinat una selecció de jocs, activitats i projeccions de cinema que es desenvoluparan tant a la localitat com a les diferents zones de les platges de Sueca. Les famílies i amants del cinema podran gaudir de les pel·lícules sota el cel estrelat de les platges de Sueca. Cada nit a les 10 es projectarà una pel·lícula diferent a quatre platges diferents del municipi. El llistat de pel·lícules inclou: el 15 d'agost a la platja de les Palmeres es projectarà El asombroso Mauricio. A la platja de la Llastra, el dia 16 d'agost, El colegio de los animales mágicos. El dia 17 d'agost, a la platja de Vega de Mar, Tadeo Jones 3, La tabla esmeralda. I finalment, a la platja del Marell Blau, el divendres 18 d'agost, es projectarà A Imbo, la guerra de l'Amazones. Així també la xicalla tindrà l'oportunitat de divertir-se i jugar amb les activitats preparades per l'Ajuntament a la platja. Els jocs estaran disponibles al costat de les zones de les platges adaptades a la franja horària de 6 de la vesprada a 9 de la nit. Aquesta programació es distribuirà de la següent manera: el dia 15 a Vega de Mar, el dia 16 a les Palmeres, el dia 17 a la Llastra i el dia 18 al Marín Blau. A més de les activitats a la platja, el cinema i les activitats també arribaran a la xicalla i les famílies que es queden al poble. Les projeccions de cinema tindran lloc a dos emplaçaments: al recinte firal de l'Avinguda Mestre Serrano el dia 14 d'agost amb la projecció Cazafantasmes, Más allá, i a l'esplanada del Casal Jove el dissabte de 9 d'agost amb Los Buscamundos. Els jocs per als més menuts es realitzaran també al poble a l'esplanada del Casal Jove el dia 15 i el dia 16 d'agost al recinte firal de l'Avinguda Mestre Serrano, tots dos en la franja horària de 6 a 9 de la vesprada. Avui dijous l'ambient ja serà asfixiant, amb temperatures que aniran en ascens i tocaran sostre al migdia. La màxima arribarà als 40 graus i la sensació tèrmica serà major pel fort vent de ponent. Cap a la nit i durant tota la setmana, les mínimes no baixaran dels 24 graus.
Divendres el descens tèrmic serà notable i els termòmetres baixaran fins a 10 graus, arribant les màximes a 30. El dissabte sembla que les temperatures es mantindran en valors del divendres i diumenge tancarem el cap de setmana amb pocs canvis. I per al pont del 15 d'agost tampoc es veuen canvis a destacar. En els últims mesos s'han enregistrat un alarmant augment en el nombre d'ofegaments que tenen lloc en entorns privats, sent els xiquets i les xiquetes les principals víctimes d'aquests tràgics incidents. Aquestes tragèdies han succeït no només a piscines tradicionals, sinó també a piscines inflables i fins i tot a banyeres. La manca de supervisió adequada i mesures de seguretat ineficaces són factors claus en aquesta preocupant tendència. Els experts en seguretat aquàtica han emès una sèrie de recomanacions crucials per prevenir aquestes situacions i garantir la seguretat dels més menuts durant les activitats aquàtiques. Les piscines privades han de tenir tanques de seguretat per evitar l'accés sense supervisió de la xicalla prevenint accidents. Els xiquets i les xiquetes han de banyar-se amb adults a prop, preferiblement en zones poc profundes amb supervisió constant. És essencial no perdre de vista els menuts mentre estan a l'aigua, evitant distraccions. I en piscines comunitàries han d'obeir regulacions amb socorristes durant el funcionament i tancament nocturn per evitar accés no supervisat. És crucial que els pares i cuidadors siguin conscients d'aquestes mesures i les implementen de manera diligent. Les tragèdies relacionades amb ofegament són evitables si es prenen les precaucions adequades i es manté una supervisió constant durant les activitats aquàtiques. I amb aquestes recomanacions acabem l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà divendres amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.